Bueno, benvinguts. Agraïm la vostra presència. Acte organitzat pel Servei d'Esports i els esportistes, riders d'aquí de Sant Pere de Ribes, sobretot. I, bueno, farem una bici, scooter i si hi ha algú amb un skate o roller, que no n'he vist cap. I, bueno, només volia dir que... que tot seguit, sisplau, si tots els scooters poden abandonar la pista o seure's, i els bikers tenen 10 minuts per escalfar per començar l'exhibició. Moltes gràcies. Bon dia, som en directe des de Sant Pere de Ribes al remodelat skatepark. Ara parlarem amb el Joni, que és un dels scooters que està aquí a l'skatepark. Hola, Joni, què tal? Hola, bones. Explica'ns una mica aquest skatepark remodelat, com és ara, quina és la diferència amb el d'abans i amb el d'ara? Bueno, l'skatepark que teníem abans era de fusta i amb el temps li van posar xapa perquè la fusta es anava trencant. I aleshores, clar, amb la xapa es anava oxidant, es anava trencant o sortien tornillos i tal, i la gent prenia mal. Aleshores, amb el temps, ho vam anar reivindicant, fins que un dia vaig trobar l'Abigail i li vaig comentar, vam venir aquí, ho vam mirar i del malament que estava, vam fer aquest. I aquest, la diferència que té amb l'altre és que tot és de cement, les rampes, la curvatura de les rampes va 100.000 vegades millor que l'anterior i la forma de patinar és diferent. De fet, tu dius que li vas dir a l'alcaldessa, li vas dir que volíeu un nou skatepark o en tot cas remodelar-lo. Sou uns quants que heu fet el disseny d'aquest skatepark. Si ens pots explicar quins són, potser com ho vau fer, per dissenyar-lo? Sí, vam agafar la principal gent que patinava fa 2 anys, perquè fa 2 anys ja la gent s'havia retirat, l'skatepark no estava en condicions, no patinaven aquí, llavors els 4 que quedàvem aquí vam agafar i conjuntament vam fer el disseny de l'skatepark. I explica'ns una mica aquesta gran exhibició que veurem aquí, una mica què podrem veure. Bueno, tenim scooter, per una part, que és una modalitat que s'ha obert fa 4 anys o 5, i també tenim bikers BMX, que és una altra modalitat de freestyle. Vale, gràcies, Joni. Nosaltres us deixem aquí amb aquesta gran exhibició. La mano.
Oh, no tire, tío. Era una pregunta, tío. Es que joder. Si ahora no me va a escuela, no sé. Autista, tío. No arrastra. La última vez que vino, llegó y tuvo que reparar la ventilla. Yo ya en tato. Sí. Y entonces que está un radio. Sí, 180. Y entonces No, ya en tato. La villa así. mira el tobillo pinchado esto. No te da. A ver, para tener que pensar la cadena, La daba ahí, ya está. Check out the work, buy the scribble like a marker line. Bandana Louis, no vest in the foot. Buying dogs, I'm investing in bullets. I came from that, I perfected my jugging. Diamond teeth, gotta watch through the book. Got a chef, vegetarian cooking. Cameraman, get professional footage. They turn and stop by now, these fancy cars. ¿Por qué os han llamado? Para competir. Sí, compete, que no haya compete. Ah, sí. Bueno, sí, me...
Ah, me la suda, tío, es por... No, pero no puedo patinar, tío. ¡Johnny! ¡Johnny! ¿Podemos patinar? Jumping out of the jungle, bring them in by the bundles, going in for the summer. Wallet chain like the cash, for the clip, make you shoot a 40-yard dash. Demanem, sisplau, una mica d'espai. Ara en 2 minuts comencem ja l'exhibició. Sergio, que no se puede hacer así. ¿Cómo así? Porque si no, te pillan que...
Perdón, No, no, tío, la otra. Entonces, ¿flip o algo? No, va, mira. Voy yo si no, o sea, que no creo que sea. Vaya. Kevin. No, es mío, es tuyo. Él es malo y se compra peco. Carlitos. Vale, mira, a ver si me sale un pie por lo menos. ¿Y el doble? ¿Doble qué? ¿Doble whip? Ya me lo he sacado. Ahora voy yo y te hago un... ¡Wow! Vale, doncs, si esteu tots preparats, comencem. Seran 15 minutets. Fem jam session, anem tirant una miqueta cadascú, respectant els torns. No me escacho. Que te calles. Tengo que estar medio en medio, sí, tonto. ¿Ya no Olivarski? Vale, doncs, comencem ja. Marshall, comença. Lo acompaño. Jam session, lluita i el que tingui pel cap. Vamos, Marshall, Tex Bars. Sembla que fa tot fàcil, però no és gens. Mare meva! Vale, següent. Kim. Nota-li xitxa. Vamos, Kim, primer manual. Bona. Aquests dos nois residents a Vilanova, venen de la muntanya. Ah, Kim. Hemos visto en acción muchas veces. Wow. Vamos, aquest manual. Allà t'aquí el Bars, Molt bé. Molt bé, Quim. Següent. Alejo. Noi molt petit, que tira molt fort, molt apretat. Vamos, aquest crank flip. ¡Vamos! ¡Qué bon, Alejo! Bon, aquest Fibel. Veus que estan fotent la cantera de la bici aquí. Bon, aquest manual. Animar una miqueta, si no la gent no s'anima aquí, Vale, Alejo, bona. I... Aquí tenim Ivan, un altre noi de Vilanova. Vamos! Tex aquí, un altre noi també molt jove.
manual. Bé! Vamos aquí, una miqueta de ruido. Pasa calor ya aquí. Tret aquí fora, Ivan. Vale, 3-6. Molt bon aquest pastuant. A veure què fa. Vale, bé. Següent, Xavi Ortega. Noi de Canyelles fa tot molt fàcil, però realment no ho és. Sí. Bon, aquest bàsquet 180. S'ha de dir que amb el pol·len d'aquests dies les rampes rellisquen moltíssim. Ieu! Gran flip. I 270, bon aquí. I cai. Apreta aquí, Xavi. Vale. Molt difícil aquest cranc. Aguantam-se amb la biela sobre el raïl. Molt tècnic això que fa aquest noi. 23 anys, de Canyelles, molt bé, Xavi. Aquí tenim a Marshall. Gran flick manual, molt complicat, molt tècnic, molt lent. Molt bon aquest, 180 cranc. Aquest noi, si li donem ànims, aquí em sorprèn a tots. Ai, ha fallat algú aquí, eh? Busca, Marshall, busca. Vamos, aquí que aprieta el calor. Aquí tenim a Quim, un altre cop. Marshall. Tenim un altre cop Alejo a la pista. I aquí. Ei. Ojo que rellisca molt aquí. Alejo. Un cop presentat, ja en van tirant ells. Aneu amb cuidado, no us creueu les línies. Xavi Ortega, Fex, over, ei. Vamos, Quim. I tenim ara per aquí, qui entra? Vamos, Quim. Altre cop. Estan provant cosetes d'aquest raïl. És molt llarg, és entet, és molt tècnic. Alejo apreta, Ivan, Rohans aquí. Amb el 180 de Xavi. Quim segueix buscant aquí. Tómate este cabrón. ¿La puedo tirar? Ha posat amb les dues rodes al raïl, molt finet, molt d'equilibri, molt difícil. Aquí tenim, on està l'Alejo? Alejo, cap a la pista. Ara tenim aquí un altre cop. Hi ha Xavi Ortega. Bon aquest high speed.
Xavi Ortega, aquest Manuel, cap a dalt d'Espin, bon aquí. Tenim l'Ivan, també molt jove aquest noi. Vamos aquí. Quim, no t'ho miris més, li dona-li. Ojo, aquí a Marça. Ai, ai. Molt bé, Quim, aquí vas fent cap als dos costats, cap al cantó dolent i cap al cantó bo. Xavi! Aquí tenim un altre cop a Xavi. Aprofitant una miqueta tot, clar que sí, com ha de ser. No, aún están con MMX, pero date prisa porque en pocos minutos vamos a empezar. Ojo, aquí Marshall. Vamos! Aquest nou es va estir saltant primer amb la roda de darrere i després amb la de davant i donant-li una volta al manillat. Avui perquè un dels que treballava allà ha anat a Brussel·les. Una trobada de Motero.